Hola, benvinguts a un nou vídeo de The Beercat. Avui estem ací i què vos sembla si vos dic que en esta plaça entra la Moixeranga? Doncs sí, hem vingut fins al Txemesí. Anem a conèixer a un psicòleg que a veure si m'ajuda perquè veig xocs de taula en totes bandes. Anem allà. Estem ací amb Miguel Tejedor, ell és psicòleg sanitari i orientador escolar. Benvingut, Miguel. Bueno, me dono jo la benvinguda i estic en la teua consulta. Gràcies, gràcies. Ens conta'ns un poquet de tu, per favor. Doncs jo soc psicòleg, vaig acabar la titulació en el 2009. També he de dir que soc informàtic, també, perquè això és important per a temes que podem parlar després. Aleshores, en 2009 em vaig treure la titulació, després em vaig treure el màster d'orientació escolar, i vaig començar ja a exercir com a psicòleg en l'any 2010, més o menys, 2010-2011. He anat col·laborant en distintes entitats, com la Consell de Sanitat, l'Ajuntament del Txemesí, i fa uns anys em vaig obrir ací el despatx. Vaig tenir una clínica primer en València i després ja me'n vaig vindre ací i des d'aleshores ja estic ací, atenent en el Txemesí. Tinc també diverses persones que de vegades col·laboren amb mi, però bueno, ací és el meu lloc de treball. Este se pot dir que és el meu lloc. Doncs estem ací perquè Miguel té unes propostes d'uns tallers molt interessants on el tema central és proposar els xocs de taula com a alternativa d'oci. Conta'ns un poquet, d'on sorgís aquesta idea? D'on te ve la inspiració i com t'has documentat per a fer aquests tallers? Bueno, primer, per a aquest tema he de contar un poc de la meva història personal. Doncs jo quan era menut, ja pues, el típic, es regalaven els típics xocs de taula, el parxís, la oca al principi, però després ja n'hi havia un amic que tenia el HeroQuest, jo tenia l'Aldea del Terror, la Isla de Fuego, xocs d'aquest estil que, vamos, era una passada. Però després van vindre els ordinadors, jo vaig tindre el meu primer ordinador en 9 anys i ja després va ser tot els videojocs. I jo sí que vaig patir el que se podria dir una addicció als videojocs en l'entrada a internet, perquè jo vaig estar molt enganxat als videojocs, Warcraft 2, Warcraft 3, competint online i tal. I gràcies a que quan tenia més o menys uns 16 anys vaig conèixer una associació del poble que em va comentar una persona de classe, i ahir es dedicaven a xocs de taula. I ahir va ser un poc ja el boom. Ahir jugàvem a Magic the Gathering, al Blood Bowl, a xocs de rol de la Leyenda de los Cinco Anillos, el Cadillacs and Dinosaurs, el D&D... El D&D. Quasi res. I ahir és quan realment jo em vaig aficionar a xocs de taula. I després no ho havia aplicat mai al tema de consulta. Sí que és de veres que quan vaig... Al principi jo sí que tenia xiquets de primària, i ahir sí que començarem a utilitzar xocs com a ferramenta. Començarem amb els Story Cubes, que tenim per ací alguns, perquè això fomentava la imaginació, els xiquets t'has de treballar amb ells a través del xoc, entonces així anaven projectant, s'utilitzava com un test projectiu, exactament igual. Combinat amb els dibuixos i després amb altres xocs com l'Iconicus, que també utilitzava, el Fantasma Blitz, adaptat, utilitzant solament les cartes que són iguals, no les que tenen que associar, sinó la que és el Fantasma Blanc, tal, no? Utilitzant ixes. Després el Bux, també, que el tinc per ahir, ací darrere, que és a partir de 4 anys, i després vaig anar introduint-los també en secundària. Però, bueno, el taller en si mateixa sí que és de veres que m'he anat un poquet. En l'any 2017 sí que comença a arribar molt d'adolescent amb problemes d'addicció al xoc en apostes. I així, per exemple, va ser un boom, perquè així en el Txemesí, que és un poble de 30.000 habitants, hi havia tres salons de xocs en apostes. I començava a vindre molt d'adolescent amb aquest problema, la família estava molt preocupada, i com a alternativa d'oci sí que començava a fomentar els videojocs i els xocs de taula. I ahir és quan començaren els tallers. I després han anat evolucionant. Després de la pandèmia sí que és de veres que el xoc en apostes i sembla que les mesures actuals sí que han servit d'alguna cosa, perquè així en el Txemesí, de fet, crec que han tancat dos, solament queda un. Però amb la pandèmia va pujar l'addició als videojocs. Addició als videojocs, addició al mòbil, addició a les xarxes socials. Aleshores ja el taller va anar evolucionant, sí que diverses professores d'infantil em proposaren un llistat d'activitats per a infantil, Carmiwa o Aitana Ferrer inclús, també té molts tallers, i vaig utilitzar aquestes activitats, juntament a xocs de taula adaptats per a l'edat.
però per a adolescents sí que vaig potenciar molt el taller de xocs de taula. De fet, el taller que estic fent este mes és el taller d'addiccions tecnològiques i l'alternativa d'oci més important que utilitzen en adolescents és els xocs de taula. I bueno, ja comentarem, però això és la que utilitzen. Molt bé, ens has comentat un poquet l'origen, com va sorgir i com han evolucionat aquests tallers. I m'agradaria que ens contaris un poquet en detall quines coses treballes i a quin públic està adreçat. Que ens ho has contat un poquet, que va sobretot a adolescents en addiccions no tòxiques, però també a pares i mares. Enfoques diferents, aquests tallers, se treballa a diverses sessions, presentes els xocs, els adaptes, o conta'ns un poquet què són aquests tallers. Veure, el taller que tinc este mes, que és el d'addiccions tecnològiques, sí que comença parlant un poc del que és l'addicció. Perquè així sí que, si no t'importa, vaig explicar-me un poquet el tema d'addicció. A veure, l'addicció, atenent a l'etimologia i a la llei romana, addicció faria referència a tindre un amo, a tindre una persona que ens domina. Llavors, això faria referència perquè en una addicció tenim una cosa, en aquest cas ja no és un amo, sinó sí que és un amo, però no és una persona. Pot ser una substància, pot ser un comportament. Sí que tradicionalment entenem per addicció l'addicció a les drogues, era la més comú, però això s'ha anat estenent a conductes on no n'hi ha drogues, addiccions que s'anomenen comportamentals o addiccions no tòxiques, on el tema principal és que hi ha una pèrdua de control. Això és el problema. Hi ha una pèrdua de control i aquest comportament és el que passa a dominar-nos. Aleshores, això és l'introducció del taller. Això és l'introducció del taller. A partir d'ahí doncs, anem veient un poc de la història de les addiccions, la distinta evolució. En cada moment que faig el taller doncs, vaig adaptant-lo. I sí que hi ha diferència. En adults, jo sí que es presente quan arribem a les alternatives d'oci. A més de les així, n'hi ha més, Vull dir, però vaig a centrar-me en els xocs de taula, però no és l'única que proposa. En els xocs de taula, els adults va orientat a parlar dels beneficis. Dels beneficis del que suposa tenir unes regles, que els xiquets tenen que complir aquestes regles, que això també s'extrapola al món real. Bueno, al real, el xoc també és món real, fora, no? És límits, correcte. I els pares va més orientat a aquest punt, i és un punt més didàctic. I els xiquets, el tema dels primers temes de l'addicció, doncs, està més adaptat, sense entrar tant al tema adult i el tema de símptomes, perquè els xiquets considero que no s'ha apropiat, a no ser que ells ho comenten, perquè sempre hi ha un espai perquè ells puguen parlar. I en ells ja va més centrat el xoc, el que és el potenciar l'element del xoc de taula que els pot servir i també com baixar l'ús de pantalla i augmentar l'ús d'activitats com el xoc de taula. Però la rebuda és molt bona, el sol agradar moltíssim. Doncs ens estàs comentant que per als adolescents i per als xiquets es proposes com una alternativa per a tindre un espai d'oci, no? D'ells rebaixar l'ús de pantalles i simplement divertir-se, no tan centrat en els beneficis. I ahí volia entrar en el punt en quin límit se considera addicció, quin no, i també en l'ús del verb jugar. Perquè estem molt acostumats a dir jugar, en les apostes no és igual. Comenta'ns un poquet les diferències, en quin punt se consideraria patològic i en quin punt jugar ja no és jugar. Per a considerar-ho patològic o considerar-ho ja una malaltia, sí que hi ha una sèrie de criteris que estan reconeguts, estan recollits en el DSM-5, que en base als criteris que complixes ja es pot considerar una addicció o no, una addicció lleu, una addicció moderada, una addicció greu. Entre ells, doncs, bueno, n'hi ha criteris com, per exemple, el que estigui ocupant molt del teu pensament, que estigues deixant les teues tasques de banda, com pot ser l'activitat escolar, l'activitat laboral si ja eres un adult. Aleshores, per aquesta part, ahí estaria un poc la diferència. Després, centrant-nos en el que ens ocupa actualment, que és l'addicció tecnològica, sí que és veritat que abans de la pandèmia un ús de 2-3 hores diàries podia ser suficient. Després de la pandèmia, i també així n'hi ha que matisar, perquè així la gent moltes voltes se'm tira al damunt, n'hi ha que tenir en compte que la gent no consumim televisió, la gent consumim mòbil. Llavors, el temps de pantalla de televisió ha quedat eliminat, ha quedat borrat. Aleshores, un ús més o menys adequat serien unes 4 hores diàries, que pot semblar molt, però tenint en compte el que hem dit, que l'ús de tecnologia és exclusivament això, clar, llavors 4 hores, bé, i cap de setmana, doncs, bueno, podem ampliar a 6 8 hores diàries, que estaria molt bé.
Entonces, a partir d'ahí, jo crec que és el que aconseguim addicció. Respecte a l'altra pregunta que m'havies fet, de jugar, és un tema delicat. És un tema delicat. Perquè, a veure, si atenem a la paraula jugar com a tal, jugar és entretindre's amb l'objectiu de l'activitat en si mateixa. L'objectiu és jugar i passar-se-ho bé. No n'hi ha altra finalitat. Però, clar, si entrem al xoc en apostes, per exemple, allà no n'hi ha una finalitat que és entretindre's. La finalitat és guanyar diners. Aleshores, ahí, gastar la paraula jugar... Jo, personalment, però això és opinió personal, podeu, la gent pot estar en contra o pot diferir, jo utilitzaria apostes. Simplement. Vull dir, vaig al saló d'apostes. O vaig a apostar, però no vaig a jugar. N'hi ha una finalitat. Què passa en l'addicció tecnològica? El mateix. Vull dir, en el moment que les xarxes socials ja deixen de ser un oci, un entreteniment, per a ocupar la nostra ment contínuament i estar tot el rato pensant és que si no estic connectat m'estic perdent algo. I això és la por més gran. És que me perc algo. I si he eixit algo? I si algú ha publicat algo? I si no ho he vist? Entonces, això ja no és l'objectiu entretindre's. Ja està ocupant el meu pensament. I ocupant el meu pensament fins al punt que m'està llevant de fer altres activitats, com per exemple estudiar, treballar... Entonces, jo ficaria el límit. I la paraula jugar, això seria el matís que jo faria, eh? Sí, proposem alternatives, ja que en anglès sí que existeixen, no? I els del saló s'ho saben molt bé perquè posen ahí saló de xoc, però nos proposem... Exacte. Doncs, si volia preguntar-te ja per acabar, quina ha estat la rebuda dels tallers? Com ho han rebut els pares, les mares? Veus que... Coneixen els jocs de taula, li s'han interessat. Els xiquets, imagina que en Ubongo, encantadíssims. Conta'ns un poquet això. Quina ha estat la rebuda del públic? La rebuda, sí que és de veres que n'hi havia joves que ja coneixien jocs. Sí que és de veres que fora el Monopoly, la Oca, el Parxís, els escacs. El Catan sí que el coneixia molta gent. M'ha sorprès inclús alguna persona que coneixia ja... Bueno, el Doble, evidentment, també el coneixien. Però els altres no. Jo quan els trac algun xoc de l'estil de l'Ubongo, que inclús l'Ubongo ja és veritat que es pot aconseguir més en centres comercials, però els trac, per exemple, de l'Onitama, que també tinc per allí, o inclús el Fauna, i ja no són xocs que poden aconseguir qualsevol. I el primer que me fan és, on puc aconseguir aquests xocs? Entonces jo dic, pues clar, pues bueno, n'hi ha tendes, així prop n'hi ha una tenda física, també de xocs de taula, i bueno, el primer xoc de taula sí que he de dir que vaig començar amb el Màgic de Gazerinka. Amb els xiquets que venien a orientació escolar, n'hi havia una tenda que em va facilitar les típics cartes de benvinguda i les repartia de forma gratuïta per enganxar totalment. Però ha anat evolucionant, ha anat evolucionant. I centrant-me en l'actualitat, els xocs que més utilitzo ara, que més agraden són l'Ubongo, perquè a més a mi em serveix també per veure com van de tema espacial i tema intel·ligència. Entonces, l'Ubongo és dels més utilitzats. El Fauna també estic gastant-lo molt últimament. El Doble i el Picnic. El Picnic l'introduí fa poc, eh? A partir d'un vídeo tutorial que vaig veure de Carla, el Picnic l'introduí prou. L'Onitama, he de tenir en compte que així tenen que ser xocs ràpids. Tenen que ser xocs ràpids perquè no puc xocs de més de mitja hora de duració. Aleshores, tots compleixen aquests requisits. Sempre el Fantasma Blitz l'utilitza molt en xiquets, adaptat, el Bugs en xiquets de 4 anys, quan venien de primària, els Story Cubes també, i ara he introduït també, doncs, bueno, algun xoc així un poc més complex, també, com pot ser, bueno, he comprat l'Anno 1800, però això no l'he utilitzat encara, perquè això sí que em pareix massa complex, però bueno, igual per a més avant, eh? Però bueno, bàsicament serien això, bueno, el clàssic, és que este és un clàssic, este és del 79, la Liebre i la Tortuga, este és més xiquets. Sí que he fet una adaptació, sorry, però he fet una adaptació, que és que en lloc de cartes he ficat dau. He ficat dau pel moviment de les tortugues i dels conills. Però bueno, bàsicament això és xocs. La rebuda és boníssima, els xiquets, de fet, després normalment la majoria insisteixen als pares, vull comprar tal xoc, de fet venen els pares, quin xoc jugares amb els xiquets l'altre dia? Perquè el volem comprar. I sempre m'insisteixen i tal, i la rebuda ha sigut boníssima. I els xiquets, un espectacle, se ho passen superbé, la veritat. Molt bé, i ja per acabar, sé que recomanes alguns jocs i recomanes alguns recursos, si vols compartir-ho a l'audiència, on poden trobar alguns d'aquests recursos i com poden posar-se en contacte amb tu també. Conta'ns.
A veure, doncs sí que he iniciat ara els tallers. Tenia abans de la Covid, sí que és de veres, ahir ho vaig suspendre. Ara actualment estic fent tallers xerrada cafè, que bueno, tinc una cafetera, mentre fem un cafè en els adults, en els xiquets no, eh? Fem un cafè en els adults i estem xerrant d'algun tema que proposa cada mes, un taller diferent. En breu sí que els començaré a llançar-los també per internet, seran tallers també online, són totalment gratuïts. I la idea també, bueno, en el web també està tot. Vull dir, tot el que jo faig en els tallers després es pot adquirir en el web psicoterapiavalencia.com. Ahí estan tots els recursos. També en les meves xarxes, que són en Instagram és arroba en psicoterapia BLC. Després, pues, bueno, en YouTube també està el canal en psicoterapia, que també poden trobar ahí recursos. Però bueno, sobretot en la web psicoterapiavalencia.com, ahí tenen tots els recursos disponibles, tot el que fem en els tallers, poden apuntar-se si volen, quan estigui online també podran apuntar-se i bueno, poden sol·licitar sessió també si volen per a vindre així a sessió i també per a les sessions d'orientació escolar. I ahí poden trobar-me. Molt bé, bueno, pues moltíssimes gràcies, Miguel, molt d'èxit en els tallers i que disfruteu molt, tenéis xocs de taula. Moltíssimes gràcies. Miguel, som-hi en xocs de taula. Els veig en totes bandes. Tinc un problema? De què creus que et passa això? Crec que m'he de quedar un poc més. Ens veiem al pròxim. Adeu!